El Bachelor en Informàtica de la Universitat d'Andorra és una formació de primer cicle estructurada en mòduls, on en cada mòdul s'intensifica la part pràctica que l'estudiant ha de conèixer. Això fa que aquest model formatiu estigui més proper a la realitat i fa que l'estudiant rebi una formació més personalitzada. Vaig triar fer el bachelor aquí, en part per la proximitat, perquè visc aquí, i també perquè m'agradava com estava plantejat en el sentit pràctic. Em va atreure molt que tot això del repte i que se'ns plantegés doncs, portar a la pràctica tot el que anàvem aprenent. Principalment va ser la situació en la que estem vivint en aquest moment, doncs em va facilitar molt més poder estudiar al meu país, que jo resideixo aquí. I després, doncs, el sistema que tenen aquest nou, la nova universitat em va engrescar molt més la diferència, la manera d'explicar, o sigui, apliquen primer la part teòrica, després es preocupen molt més en centrar-se en la pràctica, després ho entens molt més clarificadorament. Que no només aprenem coses, sinó que les hem de fer després. Llavors, tot el que potser no t'havia quedat clar en sentit teòric, després com ho apliques a nivell pràctic, és com que ho integres molt, molt millor i a més li trobes sentit, no? A coses que potser diries, i això, per què serveix? Però quan ho fas anar, ho entens molt millor. En moltes universitats tu ets un número, o sigui, un alumne és un número i no es preocupa per tu. Però a diferència, aquesta universitat, doncs, ve que hi ha un tracte molt més familiar, podríem dir. Per exemple, podríem dir que cada vegada que arribes, lo estrany és que t'arribi el professor i et pregunti, escolta, com t'ha anat el cap de setmana? Escolta, què tal, com vas amb la pràctica? Saps, això és molt, per part de l'alumne és molt estrany i alhora, doncs, jo crec que potencia l'aprenentatge del mateix alumne. El nostre bachelor dona una sèrie de sortides professionals que corresponen amb les competències típiques d'un bachelor en aquest àmbit. També destaquem aquests camps que estan més a l'alça, com la robòtica, els videojocs i tot el relacionat amb el camp de la intel·ligència artificial.